previsió del temps a Guissona per al proper mes de novembre és molt esperançadora. Hi haurà una llau de neu una llau de solidaritat que quedarà reflectit en aportacions d'aliments a fer a Guissona. Podem assegurar que cada dijous i divendres, en començar les classes, és com més carregats vindran els núvols. Ai, no, perdó, els alumnes i les seves famílies. També us puc dir que durant tot el mes aquesta onada de solidaritat vagi augmentant i que el termòmetre de les temperatures... Ai, no, disculpi, el termòmetre de les donacions vagi augmentant durant tot el mes i fins aquí la previsió del temps. Sí que us puc dir que tot depèn de vosaltres que es compleixin les previsions. Acabin de passar un bon dia. Dijous 10 i divendres 11 de novembre, tots els herois solidaris podreu portar llegums cuits i sucre a 3:15 i a 3:45 sota els porxos del primer pati.